Sam? Sí. Doncs... Bé, comencem. Com tots sabeu, el primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acte anterior. Primer de tot, volia demanar aviam si algun veí, veïna, col·lectiu Equitat té alguna esmena en relació a l'acte de l'últim consell. I només és un punt per aclarir-ho, que és l'última pregunta en la qual posa en Jordi Falcó, demana que el 115 torni a funcionar amb elles juntament amb el 91, i al costat posa que qui respon soc jo, Enric Jara, i que l'objectiu és recuperar el 115 i el 91. Bé, evidentment, jo com a veí, és una de les fites que tinc marcades, que jo no represento a l'administració, soc un veí qualsevol i per tant considero que no tinc de buscar com a una persona que té una responsabilitat en el sentit de resoldre problemes que no em pertoca, no penso que no hauria d'estar escrit d'aquesta manera, senzillament. Alguna altra intervenció? Tots estem d'acord? Doncs amb aquesta petita modificació donem per aprovada el segon punt és propostes i nomenament de vicepresident del Consell de Barri. En l'últim Consell jo us vam explicar com funcionava el Consell, vam refrescar la memòria d'alguns que ja veníeu i sobretot us vam explicar els nous com funcionava tot, i us vam comentar que normalment és el primer Consell de Barri, però ho vam passar al segon Consell, que és el d'avui, doncs una mica per si hi havia algun candidat d'alguna entitat o alguna proposta alternativa. Això s'ha treballat dintre de la comissió de seguiment, i dins de la comissió de seguiment hem tingut una proposta, que és que l'Enric segueixi amb nosaltres fent de vicepresident. Tot i així ho hem d'obrir a si hi ha alguna altra proposta que puguin, o sigui, que si hi ha realment una altra proposta s'hauria de votar. Alguna entitat o col·lectiu o veí té alguna proposta en relació al vicepresident de la el Consell de Barri? No? Et quedes amb nosaltres, Enric. Doncs bé, llavors queda aprovat l'Enric per unanimitat que segueixi sent els propers 4 anys el nostre vicepresident. Una cosa que al principi m'havia de comentar i no he comentat és el fet dels horaris. Doncs ens agradaria intentar, vull dir, avui hem començat una mica més tard, sobretot pel tema de la sala, però bueno, estaria bé intentar acabar a les 9 del vespre. Hem allargat una miqueta, però sobretot pels horaris de tot. Vull dir, hem d'intentar que tots puguem anar a casa, sopar, una mica tenir la conciliació familiar. El tema de les reunions que solapen i que tenim molts problemes ja ho sabem, vull dir, aquesta és una reunió molt àmplia i aquest és l'horari millor, però com hi ha moltes reunions i moltes trobades paral·leles on tots podeu participar, doncs ens hem d'intentar mullar una mica a l'horari que tothom va millor, que és aquest. I res, seguim després d'aquesta petita premissa. Sí, bueno. Només per iniciar, presentar a la gent que estem a la mesa, la presidència del regidor distrit, el senyor Jaume Sens, el conseller tècnic de Xavier Ferrer, la consellera de la Bordeta, la Maria Riba, i avui ens acompanya la directora Anna Soler, que és la directora territorial de Serveis Socials, perquè un dels punts precisament és parlar de com està el tema de serveis socials en la nostra base. I ara, doncs, tindrem una sessió que és... Ara toca el tercer punt, justament ara li toca a l'Anna, que de parlar una mica sobre la realitat dels serveis socials del barri. Per nosaltres era molt interessant poder fer una petita sessió amb ella, perquè a vegades quan arribem aquí sembla que només parlem de pedra i de coses com més tangibles, però a vegades ens oblidem que aquí hi ha una realitat diferent, que vivim en un barri amb unes característiques molt
molt diferents, a més al resta de la ciutat, i bueno, nosaltres ens agradaria presentar-vos això, ens agradaria, bueno, sobretot que l'Anna ens expliqués una miqueta quina és la realitat del barri i sobretot quines solucions ens donen, i una mica la idea és que vosaltres també, bueno, li hem donat un petit temps, sobretot perquè vosaltres després de la seva explicació pugueu resoldre els dubtes així més importants que hi trobeu. I res, sense més, us passo a l'Anna. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Bé, intentaré explicar, aproximar-me una mica quina és la realitat del barri. En absolut tenim la foto i la realitat, perquè si nosaltres coneixem una part del que passa al barri, jo crec que la foto la fem entre tots, no? La realitat que coneixen, no?, les entitats i els veïns, la realitat que coneixen altres serveis i la informació que podem tenir nosaltres. Per tant, jo en tot cas el que sí que compartiré és la feina que estem fent, les dades que tenim, i a partir d'aquí també diria que hi ha molta informació, intentaré sintetitzar tot el possible i després igual amb el top de preguntes en funció del que interessi més, doncs igual podem aprofundir una miqueta més. Tenim una presentació que la companya m'ajudarà perquè puguin anar seguint una miqueta l'explicació, perquè si no a vegades costa una mica més. Molt ràpidament, només dir que els centres de serveis socials som la porta d'accés que diem nosaltres al sistema de serveis socials. De fet, vindríem a ser com els ambulatoris de salut, els caps d'atenció primària, doncs una mica en l'àmbit de lo social, vindríem a ser un nivell similar, és el nivell de primera atenció, el que està més proper als ciutadans, el que està en tots els territoris. De fet, tenim en els 10 districtes hi ha 40 centres de serveis socials en tota la ciutat, aquí en el districte de Sants en tenim un, i el que correspon per àmbit d'actuació aquí al barri de la Bordeta seria el que tenim a Cotxeres de Sants. Llavors, són serveis polivalents, és a dir, que tenem tot tipus de problemàtiques, totes les franges d'edat, és a dir, treballem des d'infants, amb gent gran, amb joves, amb adults, amb dones, gent que pateix situacions de violència, gent gran amb dependències, persones amb precarietat econòmica, problemes d'habitatge, bueno, qualsevol situació de necessitat que pugui plantejar una persona. Tenim tot un marc normatiu que ens acompanya, que en tot cas no cal aquí entrar, però sí que en tot cas hi ha tota una legislació al voltant que és la que ens ordena com a servei. Hem portat algunes dades de població, una intentant fer una mica èmfasi amb el tema del barri, de la Bordeta, per veure una mica la foto, ajudar a veure la foto, però són unes dades molt concretes, i segurament es podrien ampliar en funció del que interessés. Com a districte, sí que en tot cas dir, a dades globals de districte, que actualment la població que tenim en el districte és de 181.300 habitants, a dades de juny del 2015, que és l'últim padró disponible. Sí que és veritat que hi ha hagut una davallada, en comparació amb els darrers anys, hi ha hagut una davallada, però molt, molt lleugera, de població en el territori, similar a tota la ciutat, però realment no és en conjunt no és una dada molt important. En quant a les franges d'edat, sí que bueno, aquí tenim una mica també la distribució per franges d'edat, tampoc les variacions no són molt importants, sí que tenim una població gran que ens ha augmentat, la població infantil també, curiosament, vull dir, tenim unes dades que la tendència ha sigut, és lleugera, però hi ha una certa tendència d'augment, no hi ha una disminució en tot cas, però bueno, realment les dades el que dèiem, no és un canvi molt significatiu. Si seguim, en quant a la taxa d'envelliment, aquí tenim, perquè és un dels elements, una de les dades que sempre interessa a nivell de ciutat i nosaltres ens és molt útil també a l'hora de treballar, aquí tenim una mica la distribució a nivell de tots els barris del districte. Quin és el nivell de la taxa d'envelliment? La taxa d'envelliment es calcula tenint en compte la població de major de 65 anys i la població de 0 a 16, perquè a partir d'aquí es fa el càlcul. La mitjana que tenim a nivell de ciutat està situada en 171 punts i nosaltres aquí a la Bordeta estem per sobre. És a dir, tenim una mitjana d'envelliment de la població una miqueta lleuger, una mica per sobre del que seria la mitjana de ciutat. Així tot, bueno, hi ha un parell de barris que encara ens superen més, que són Sants i, si no recordo malament, no sé si era Sants Valle, exacte. Font de la Guàrdia, perdó,
i Sants va dalt, que ens superen una miqueta. Però bueno, en tot cas la tendència és un envelliment amb una taxa d'envelliment de la població. En quant a nivell de la variació o el tema de la població estrangera en el territori, sí que en els últims anys, en aquest districte especial, també hem tingut un augment. En aquest moment la mitjana de Barcelona és d'un 22% de població estrangera a la ciutat, i en el districte de Sants Montjuïc és el 25. De tota manera, les dades s'han de llegir molt també en funció del tipus de població que hi ha estrangera a cada territori. L'Eixample, per exemple, tot i que aquí parlem de percentatges, però quan parlem de números absoluts, té una població enorme, és un districte molt gran, té moltíssima població estrangera, de fet és el districte que més població estrangera té, però és població comunitària, és població doncs, moltes vegades gent que està vinculada doncs, millor amb empreses, amb ambaixades, vull dir que és també un determinat tipus de població. No? Per exemple, a Ciutat Vella i aquí a Sants doncs, tenim un tipus de població més semblant, no? Vull dir que provenim d'altres països de fora de la comunitat europea. La distribució per barris seria aquesta. Font de la Guàrdia, de fet, en aquest moment, en quant a població, aquí veieu una mica les dades segons el lloc de naixement de la població. Val? O sigui, tenim totes les dades, la distribució és la mateixa. A dalt de tot tenim les dades de Barcelona i les de Sants, i després distribuïdes per barris. Val? Nosaltres aquí, el 2% de la població que resideix en aquest moment a la Bordeta és nascuda a Catalunya. Val? És una mica per sobre de la mitjana de la ciutat, dos punts per sobre únicament, però en tot cas és una mica per sobre. Un 20% és població que ha nascut a la resta d'Espanya, amb altres localitats, i el 18% de la població que tenim aquí en el barri és estrangera, és nascuda a l'estranger. És un valor, com poden veure, dintre dels del districte, per sota de la Marina de Prat Vermell seríem el barri amb menys població estrangera del districte. En diferència, el que té més població és el barri de Poble Sec, que també, bueno, pel fet també fronteré amb Ciutat Vella, no? On hi ha molta població que va d'una banda a l'altra. El paral·lel al final és una barrera administrativa, només vull dir, però hi ha molta fluctuació de població aquí. Ens movem amb aquest tant recent. Val? En quant a dades d'atur registrat, aquí tenim les dades d'atur registrat del febrer del 2016. Val? La tendència, aquí no tenim una comparativa, sí que hi ha algunes dades que no, bueno, en aquest moment no disposem, però hi ha algunes dades de comparativa i sí que és veritat que la taxa d'atur ha anat augmentant. Val? De manera progressiva en tots els barris. Vull dir, no, aquí sí que no hi ha una tendència, bueno, la Marina sí que és un dels barris que la renda ha caigut. Després amb les dades de renda familiar ho veurem, és el barri que més ha caigut a nivell de renda. De fet, la Bordeta a nivell de renda familiar, després ho veurem, tot i que estem per sota de les mitjanes de ciutat, és l'únic barri del districte que en les dades que tenim, que són del 2014 les disponibles, és l'únic que ha augmentat lleugerament. Ha augmentat lleuger, és un augment molt significatiu, però bueno, és l'únic que no ha caigut i en tot cas ha pujat alguna cosa. Per tant, en tot cas, seria un bon indicador. Aquestes són les dades que tenim en aquest moment. Una mica difícil de veure aquest mapa, però bé, en tot cas, el mapa recull dades del 2011 i després el que seria la graella tenim les dades del 2014 que són les disponibles de renda familiar, és a dir, a nivell econòmic com tenim els ciutadans que viuen aquí en el barri. Val? Llavors, en el mapa que veiem, val? Tot el que són els puntets vermells, no? Que a més se'n van amb puntes de la ciutat, són els barris que tenen situació de més precarietat o que estan situats per sota de la mitjana de la ciutat. Val? I en el cas de Sants Montjuïc, la mitjana la calculen a partir d'un valor de 100, val? A partir d'aquí es distribueixen els barris per veure quins estan millor i quins pitjor. En el cas de Sants Montjuïc, pràcticament tots en el 2011, menys el barri de Sants, em sembla que és, però tots els altres estaven per sota de 75, per tant estàvem amb un nivell molt baix, però tots estaven fregant el 70, 73, 75, estaven més o menys en aquests valors. Aquest any, el 2014, que és l'únic, el 2014 és l'última dada que tenim disponible, tenen aquí la distribució. La Bordeta la tenim amb un valor del 76, vull dir que per tant ha fet el que deia, un augment lleuger de renda, i el que ha caigut en picat a nivell de districte és el barri de la Marina de Prat Vermell.
ara que en aquest moment el tenim. La posició que, la graella de la dreta que diu posició, indica, i estan de fet per ordre, la posició que ocupem com a barris de la ciutat en quant a nivell de renda. Llavors el més alt de tots, que seria el número 1, sembla que és el barri de Pedralbes, que pot tenir una renda superior, o sigui, 7 vegades més gran que el barri més pobre de la ciutat, i tots els altres ens anem distribuint d'aquesta manera. El barri de la Borreta el tindríem en el lloc número 45, i el barri de la Marina, el Prat Vermell, el tenim en el lloc 71 de 73 barris. Vull dir, per tant, pràcticament en aquest moment la Marina és amb alguns barris, amb alguna zona de Nou Barris i de Sant Andreu, serien els barris amb més precarietat en aquest moment a nivell de ciutat. Però és curiós quan veiem, no, la distribució amb les boletes vermelles, perquè de seguida es veu, no, on estan, no, distribuïts els barris amb més dificultats. A nivell de percentatges de població sense estudis o primaris, això és una dada que del 2015 no la tenim, però la podríem tenir disponible. Però aquesta és una dada que també ens indica una mica, no? Els índexs de població que tenen o que no tenen estudis o que tenen uns estudis bàsics, i per tant en aquest moment en el que hi ha molta precarietat i un problema de mercat laboral important, és gent amb menys oportunitats a l'hora de treballar. En el districte de Sants Montjuïc doncs estem en un número que no ens afavoreix gaire, ens movem amb un 38% de població que no té doncs això, no? Uns estudis que, bueno, que puguin capacitar o que puguin facilitar l'accés al mercat de treball. I com poden veure, doncs, bueno, Nou Barris, Ciutat Vella, no? hi ha alguns districtes que són els que despuntem, i precisament no som els que estem més afavorits en aquest sentit. La tipologia de llars, molt ràpid, perquè aquí hi ha molts números. Aquí una mica el que intentem recollir és, per una banda, com tenim distribuïdes dos tipus de llars, de composicions familiars. Serien totes aquelles que tenen una sobreocupació, és a dir, allò habitatges doncs, amb moltíssima gent vivint, amb més de 7 persones vivint. A partir d'aquí es considera una llar amb sobreocupació. De fet, aquí a la Bordeta no destaquem per això, estem amb 98 llars detectades en tot el territori amb un índex de sobreocupació, per tant no és un número important. Poble Set és qui s'emporta la palma en aquest cas, vale? És allà el territori que en aquest cas té un índex de sobreocupació més alt. Vale? I en quant a llars amb adults, amb menors de càrrec, que serien famílies monoparentals, vale? amb una dona o un home, és igual, amb fills a càrrec, vale? La Bordeta tampoc no destaquem en aquest cas com un barri on especialment, no, tenim doncs, bueno, doncs això, més situacions de famílies monoparentals, sinó que bueno, doncs, en principi són famílies nuclears, més aviat que tenim. Fins allà de dades, vull dir, per fer una mica la foto, vale? Però a partir d'aquí una mica explicar el que són els serveis socials i el que fem. Vale? Nosaltres el que dèiem, hi ha 40 centres en tota la ciutat. Hi ha un centre únicament a nivell de ciutat que sí que funciona com a centre d'urgències i emergències, que aquest està obert les 24 hores del dia als 365 dies de l'any, per tant és un lloc en el que es pot acudir davant de qualsevol situació d'urgència, i després hi ha uns 40 centres en el territori. Aquí a Sants tenim els 4 centres, el centre de Cotxeres de Sants, el centre de serveis socials de Numància, el de la Marina i el de Poble Sec, que ara veurem la distribució per barris i per població. Val? El de Cotxeres de Sants, que és el que ens correspondria aquí al barri de la Bordeta, porta tot el que és el barri de la Bordeta íntegre, el barri de Sants i el barri d'Hostafrancs per sota de la carretera, la banda que ve cap aquí, el centre de serveis socials de la Marina, que porta els dos barris de les Marines, Numància seria el que porta la part nord del barri de Sants i d'Hostafrancs, i tot el barri de Sant Sadal, i després el de Poble Sec, que porta Poble Sec i Font de la Guanya. Allà tenim una mica la distribució de població que tenim a cada centre de serveis socials, val? I els usuaris o les persones actives, és a dir, les persones que en aquest moment tenim una atenció oberta com a serveis socials persones del barri. Ens movem aproximadament, vull dir, això és una constant a nivell de ciutat. Normalment els serveis socials acostumem a atendre el 10%, al voltant del 10-12% de la població que hi ha en un barri.
És la població que en principi fa demanda, que es detecta que hi ha una situació de necessitat. Nosaltres en principi atenem tot el que arriba, vull dir que per tant en aquest moment, és a dir, en tot cas, els números amb els que ens movem sí que tenen a veure amb les mans que tenim, vull dir, però també és cert que igual si fossin més podríem atendre més, no ho sé, però en tot cas sí que és veritat que és la població que ens arriba, la població que ens fa demanda directament o que detectem a través de serveis o a través d'altres canals. Molt per explicar el que fem, que és una mica complicat en tan poc temps. A veure, nosaltres el que dèiem, som un servei de primera línia, per tant, en principi atenem persones que fan, persones o grups que venen a fer una demanda de necessitat en el servei, una demanda viscuda, no? De que jo tinc una dificultat, jo tinc un problema, o senzillament vull fer una consulta sobre recursos socials o sobre algun tema. Val? A partir d'aquí, el canal d'entrada és diferent, després ho veurem, vale? la demanda o la persona pot arribar de maneres molt diferents. El que fem en definitiva és atendre, val? És a dir, nosaltres tenim equips professionalitzats en el que hi ha treballadors socials, hi ha educadors, hi ha psicòlegs, hi ha advocats, hi ha administratius, i són equips que atenen a les persones en moments o en situacions de procés vital, és a dir, moments de la vida en els que a tots ens poden aparèixer per alguna situació de dificultat de qualsevol tipus, val? O de necessitat, i a partir d'aquí el que oferim és una atenció professionalitzada i un acompanyament a les persones en aquest procés per poder resoldre les dificultats que pugui tenir i en definitiva poder continuar la vida de la manera més autònoma possible. Val? Una miqueta, en definitiva, vindria a ser això. Nosaltres el que acostumem a fer és processos de tractament social, és a dir, igual que els metges atenen persones que tenen problemes de salut, nosaltres intentem, no?, pues acompanyar les persones que tenen dificultats en l'àmbit social, que tenen situacions de necessitat, fem un procés d'acompanyament i de tractament per ajudar-les a resoldre les situacions. Moltes vegades diem que som una crossa, val? És a dir, no podem resoldre moltes vegades els temes, no? En el sentit que les persones som tots protagonistes una mica del procés, no? I en funció una mica també de les persones i de les potencialitats, sobretot de les persones, podem també ajudar i acompanyar. Aquí detalla una mica el que fem, Fem diagnòstics socials, fem processos de tractament, etc. Atenem de diferents maneres, atenem persones de manera individual o en grup a nivell de família, fem entrevistes també a persones individuals o famílies, fem atencions grupals, treballem també molt des de sessions informatives en les que podem fer informació sobre els recursos o de gent gran, o recursos d'infància, o temes d'habitatge, és a dir, que diferents recursos laborals, vull dir que fem sessions informatives per una banda, i després també fem atenció grupal a persones que tenen ja una situació més detectada de necessitat, no? Des de persones que tenen, potser, problemes per accedir a habitatge de manera autònoma, o persones que tenen, per exemple, dones que han patit situacions de violència masclista, no? També s'atenen, a part d'individualment, de manera grupal. Molts grups d'intervenció amb infants, amb joves, després farem una pinzellada molt ràpida, però veuran una miqueta la tipologia de grups amb els que intervenim. Intentem treballar molt amb una perspectiva comunitària. Nosaltres entenem que treballant als despatxos podem fer una feina, però intentem treballar molt amb les entitats, amb els serveis, amb les persones, amb els grups naturals que tenim a nivell de carrer, amb els educadors, és a dir, que intentem treballar molt projectats cap a fora. De fet, sols no podem resoldre tampoc moltes de les necessitats que hi ha en els barris i en els territoris, no? Som una peça clau, segurament, però en tot cas som una peça més del puzzle que tenim entre tots. Els centres tenen aquest horari d'atenció, per una banda és l'horari amb el que ens organitzem, i el que deien, i el centre d'urgències que està obert les 24 hores els 365 dies de l'any. Aquest és un esquema molt difícil de veure, per tant ens el podem saltar. Únicament aquí el que una mica expliquem és que tenim com dos nivells d'atenció, vale? Un nivell de primeres atencions en el que tenim professionals que són els que fan la primera informació. Moltes vegades hi ha persones que venen amb una demanda d'informació o amb un assessorament, és suficient i aquella persona no necessita res més.
on hi ha persones que per la situació que tenen o per les necessitats que poden presentar necessitem un temps més llarg de tractament. Va? Llavors, en els processos de tractament sí que els fem amb una altra unitat, que és la unitat de tractament, que són professionals que fan doncs això, atencions ja de mig o llarg recorregut, depèn una mica de les persones. És una manera interna d'organitzar-los únicament. L'atenció. Nosaltres normalment atenem amb visites programades. Llavors, normalment les persones quan venen al centre de serveis socials fan una demanda de visita, programen una atenció, que segons el moment de l'any tenim més llista d'espera o menys, després en parlem d'això, però sí que el que ens hem dotat és de mecanismes per poder validar que en funció de la demanda que ens fan les persones puguem atendre o puguem programar la visita doncs, amb la llista, doncs això, amb l'ordre que toqui, per entendre'ns, o donar visites preferents o fins i tot visites d'atenció immediata. És a dir, depèn de la situació que ens expressa la persona, nosaltres tenim reserves de visites i ja tenim mecanismes interns per poder atendre fins i tot en el mateix dia si és necessari. Les situacions més urgents o més preferents ens organitzem per poder-les atendre. Els canals d'entrada, el que dèiem, són molt diferents. ¿Vale? Nosaltres, pot haver la idea de que les persones només arriben quan venen i ens piquen a la porta, però no és així. Hi ha una part important, que és la gent que ve directament a la porta i ens fa una demanda, però nosaltres treballem molt amb la resta de serveis, amb la resta d'entitats i hi ha molts altres agents. Hi ha molta entrada, molta detecció que es fa a través de les escoles. Nosaltres treballem amb totes les escoles del territori, estem amb 43 escoles treballant des dels 4 centres amb les comissions socials que es fan a les escoles, per tant, és una manera de detectar situacions i a partir d'aquí poder intervenir. Treballem molt colze a colze amb salut, per tant, exactament el mateix. O sigui, el que no veiem a vegades és dels nostres ulls i detecta salut i llavors a partir d'aquí és la manera, no? Ens connectem i és la manera de poder arribar a tothom. Igualment per cossos de seguretat, treballem moltíssim en Guàrdia Urbana, que veig algun company per aquí, amb Mossos d'Esquadra exactament igual, vull dir que és una manera, no? També de poder, no? Arribar a situacions de necessitat. La DGAIA, que seria la Direcció General d'Atenció a Infància, la Fiscalia, entitats, Oficina d'Habitatge, en aquest moment pràcticament no som el mateix servei, però bueno, estem tot el dia com qui viu, vull dir que per tant, bueno, o sigui, el canal d'entrada pot ser molt, molt diferent. Treballem molt en xarxa, que li diem, però com un nus, realment com una xarxa, és a dir, moltes vegades o sigui, les persones arriben per un canal, però, no? És a dir, doncs a vegades nosaltres detectem situacions que han d'anar a habitatge, no? Les paguem amb habitatge i posem en contacte o al revés. No? És a dir, que la idea és que des de qualsevol servei, no? Puguem tenir ulls, no? per poder detectar coses i per poder atendre a les persones, no? Que a millor vegades d'altra manera no ens arribaria. El que dèiem, la coordinació del treball en xarxa fonamental, vull dir que per poder atendre i per poder, no, atendre les necessitats que tenim en el territori ens fan falta els uns als altres. Llavors, com sols no podríem treballar, vull dir que per tant la idea és que hem de treballar molt conjuntament amb tothom. El catàleg de serveis. Una de les coses que em demanaven és què podeu oferir de serveis socials? Bueno, doncs no ho sé, hi ha moltes coses. Nosaltres som una mica la porta d'entrada o la porta d'accés, no, als serveis socials. Sempre diem que el valor fonamental que tenim és l'acompanyament i el treball dels professionals, vull dir que hi ha recursos que si no hi ha un acompanyament i un treball, no, de professionals al darrere per ajudar les persones a prendre decisions, a empoderar-se, etc. Bueno, es quedaria cos, vull dir que per nosaltres és el valor més important, però sí que després hi ha recursos, no, que utilitzem, no, que ens ajuden doncs, això, en aquest acompanyament amb les persones. Hi ha una web que al final la tenim, a la web de Barcelona, a la web de l'Ajuntament Serveis Socials, està desplegat tot el catàleg de serveis, vull dir, allà es pot trobar informació de tot el que hi ha en matèria de serveis socials a la ciutat, vale? O tot el que es pot accedir. Aquí hem posat una mica una pinzellada, vale? Una mica el que deia, tot el que és el suport i l'acompanyament dels professionals, que per nosaltres és molt important, tot el que és la intervenció en medi obert, que per nosaltres és molt important també, tot el que són els grups naturals de carrer, els que no arribaríem si no fos perquè sortim al carrer a buscar-los i a poder atendre les seves necessitats, tota la part d'atenció grupal i comunitària, la tramitació de recursos socials,
Els serveis d'ajuda a domicili, que és dels més importants, a vegades del més conegut, no? És a dir, les persones que anem, totes a vegades diem que no se'ns veu, a vegades no se'ns veu, no? Perquè es veu una oficina, no? Hi ha les cotxeres de Sants, però no se'ns veu. Però estem dintre dels domicilis. Les cotxeres de Sants són 15-17 professionals treballant, però després tenim moltíssims professionals que estan treballant amb els domicilis. Després veurem els números de servei d'ajuda a domicili, vale? Tant amb atenció personal, amb àpats a domicili, neteges de xocs, insectacions, arranjaments, hi ha menjadors socials també per persones adultes, per gent gran, vale? O per famílies. Les ajudes econòmiques d'especial urgència, bueno, hi ha programes de suport en temes laborals, de pobresa energètica, bueno, hi ha diferents programes amb els que treballem i podem desplegar. Una mica aquesta seria la foto molt per sobre. Vale? Dades d'activitat, no entro molt perquè si no ens allargaríem massa, però el que dèiem, dintre de cotxeres de Sants, vale? Que seria una mica allò les dades de dalt, de les 19.759 persones que tenim en aquest moment, amb atenció oberta en tot el districte, a cotxeres tindríem unes 4.329, de les quals al barri de la Mutreta és on més persones atenem. Vull dir, bueno, en principi, nosaltres el que és el barri de Sants i el barri d'Hostafrancs el tenim partit amb Numància, és a dir, que atenem, no?, per el que dèiem, el defensa de la carretera, i realment el barri de la Mutreta és el que més atenció estem fent. Un 39% de la població que tenim des de cotxeres de Sants pertany al barri de la Mutreta. Bueno, és una dada que, en tot cas, és això. Algunes dades d'activitat del CESO. Vale? El temps mig que tenim en aquest moment d'espera per una primera entrevista al centre és de 23 dies. El que dèiem, davant d'una situació urgent o davant d'una situació preferent, podem atendre abans. Vale? Però amb agenda ordinària, això és una mitja, vale? de 23 dies. 22.000 persones, això és dades del 2015, eh? Ateses durant el 2015, amb tota la sèrie d'activitats d'atenció directa, 125 places diàries de menjadors per gent gran, ah, en aquest moment aquí tenim els que més a prop tenim, són el de Josep Miracle i el de Campadró, ah, que són places municipals, vull dir que són d'aquí des de l'Ajuntament i Serveis Socials, i en tenim tres més, dos a Poble Sec i un altre al barri de la Marina. Tenim 600 llars ateses dintre del programa de pobresa energètica, que és un programa aquí en el territori. Eh? De fet, el territori vol dir per el que seria el districte de Sants Montjuïc, però bueno, en tot cas anem augmentant. 2.000 llars d'atenció a domicili, que després veurem també les que tenim aquí a Hostafrancs, servei d'àpats, els projectes, bueno, una mica això seria la foto, molt de número, no? Però del que s'està fent. El mateix pel que deia, no? 5.500 persones ateses a nivell de llei de dependència, vale? en tot el districte, 7.800 amb serveis de teleassistència, per tant són persones amb les que estem fent algun tipus de suport dintre del domicili, vale? Que és una manera també de detectar, no? A vegades veiem persones que la teleassistència, que és una altra allò de la medalla, no? Que és una de les coses que es coneix molt, no? Pues és un servei, bueno, per nosaltres és fantàstic, perquè és un servei que, bueno, té... O sigui, atén molt a les persones, vull dir, és una molt bona font de detecció de situacions de necessitat. De vegades, a través de teleassistència, no? Ens estan entendent de coses, no? Que llavors podem atendre les persones. No? Les 43 comissions socials de les escoles que deien, tot el tema d'ajudes econòmiques. Si seguim. Dades d'atenció a domicili, el que dèiem. En aquest moment, a la Bordeta estem amb 169 llars directament, tenen, no?, dintre de 169 domicilis pel que fa amb una ajuda personal, és a dir, persones que van ajudar a persones que, o que estan soles o que estan en situació de necessitat. Tenim 769 llars amb teleassistència, és a dir, que hi ha 769 cases amb una persona que té un servei de teleassistència també, vale? I en quant a persones dependents, en aquest moment tenim 278 persones, de les 2.500 que tenim en el districte, hi ha 278 persones que són ateses per tema de dependència. Ah, vull dir que en principi això són números que varien molt en funció de com evoluciona la salut de les persones, vull dir que, no? van fluctuant. Foto molt ràpida també, vale? Amb molts números, per tant només destacaré dues dades.
Nosaltres, com a centres de serveis socials, podem tramitar prestacions o podem donar accés a prestacions socials, des del PIRMI o orientació amb altres prestacions que no depenen directament de nosaltres, però sí com, per exemple, les pensions no contributives o altres. Però tenim ajudes d'especial urgència, que se'n diu com a ajuntament, disposem d'ajudes d'especial urgència que les tenim a serveis socials per ajudar persones que tenen situacions de dificultat i que potser són situacions que no queden fora d'altres prestacions. Aquest any, això ha anat augmentant al llarg dels anys, aquest any hem gastat quasi 2 milions d'euros en tot el districte per poder atendre les necessitats socials que hi havia. Des dels centres de serveis socials, a la que es fa una prescripció, és a dir, a la que es valora que s'ha de cobrir una ajuda econòmica, es cobreix, tant en servei d'ajuda a domicili com en teleassistència, en tot el tema de grups, en ajudes econòmiques. No tenim un problema de dir que no hi ha diners o no tenim, no? En aquest moment, o sigui, el que presenta una situació de necessitat ho podem atendre. Podem posar el servei d'ajuda a domicili, podem posar la teleassistència, vull dir que en aquest sentit podem donar cobertura, hi ha una prioritat que està clara i es pot donar cobertura a tot el que ens arriba. A la Bordeta hem tingut la despesa d'un 6% del pressupost d'aquest pressupost d'ajudes econòmiques, perquè és el que ha arribat en forma de demanda i el que s'ha valorat donar. La lectura en tot cas és només aquesta. Però sí que és veritat que les dades són importants. Els paquets que més s'emporten els diners en diferència són tot el tema del fons d'infància, que són les ajudes que s'han donat per famílies amb infants entre 0 i 16 anys, però després en diferència qui s'emporta el gruix serien totes les ajudes destinades a habitatge, tant a allotjament com a temes de subministraments o de manteniment de l'habitatge, i tot el tema de suport a infants a través d'ajudes ja siguin directes a escola o a través de temes de lleure. Per tant, temes d'habitatge en aquest moment, temes d'infants, de necessitats sobre infància són els que més. Foto molt ràpida també, els projectes, només perquè ens sonin, de coses que es fan en els centres de serveis socials per atendre d'una manera grupal o amb una perspectiva comunitària també els infants o les persones adultes o la gent gran que tenim en els barris. En aquest territori, el que seria entre la zona de Cotxeres, l'àmbit d'actuació de Cotxeres i Numància, que per tant pertany també al barri de la Bordeta, tenim tots els projectes vinculats a infància, que serien tallers preventius, per exemple, en aquest cas l'Institut Emperador Carles, moltes vegades amb escoles, això és el que tenim ara, en altres moments amb alguna altra escola s'han fet coses també, en aquest moment aquests estan actius. L'aventura de ser pares, que també és un projecte adreçat a famílies que amb fills a càrrec i que en tot cas volen o tenen necessitat de compartir experiències o d'adquirir habilitats també a vegades amb el tema de criança. Ja tenim un fill, que també és un projecte adreçat que treballem conjuntament amb l'INEP i amb l'educació i amb el laboratori d'aquí del barri per tot el tema de cura de la petita infància, de nadons i de nens de molt petita infància. El bloc espai, l'entra en escena o l'acompanyament formatiu, que són projectes molt adreçats a joves i adolescents en situacions diferents, o de nanos que tenen dificultats d'accés al mercat laboral, o de nanos que tenen dificultats d'integrar-se a vegades amb altres usos del territori, o que tenen els moments d'aquells d'exclusivitat adolescent que necessiten un acompanyament. Taules de la taula de joves, que són taules de treball amb altres entitats o serveis, la xarxa 03, que és el mateix, també adreçada amb temes de petita infància, vincular per educar, que és un projecte que portem amb l'escola Francesc Macià, les comissions socials, amb el tema d'adults el mateix, des d'intervenció amb dones que tenen situacions de violència, com amb adults, el anem junts, o el compartim pis, són projectes que estan més pensats o pacient que té dificultats per accedir a temes d'habitatge i que busquen alternatives i que podem ajudar-los i acompanyar-los amb aquestes alternatives. O l'anem junts, que moltes vegades hi ha gent que ha quedat com molt aïllada, que ha quedat allò sense xarxa de suport, sense xarxa de relació, sense xarxa familiar,
que a vegades doncs, bueno, el que tinc és un treball més d'acompanyament i d'ajudar-los a vincular. Amb el barri treballem molt això amb la FAEC, treballem molt també amb altres animals, amb el secretariat, amb entitats d'aquí del territori. Vale? I amb temes de gent gran, doncs, el mateix, no? Es treballa amb temes, doncs, per tema dels cuidadors, no? De les persones que tenen persones amb dependència, que al final ens oblidem dels cuidadors, i els cuidadors són molt importants, no? Perquè, bueno, al final assumeixen tota la càrrega o una part important de la càrrega i per tant els hem de cuidar. I bueno, per acabar, ja està, vale? Ja no m'agrada més. El que deia, treballem per l'autonomia de les persones, vale? A partir de bueno, doncs això, d'un procés de tractament. La idea és que moltes vegades les persones poden fer processos de canvi o de millora en el mig llarg termini, vull dir, moltes vegades un problema o no, una situació no es pot resoldre en un dia o en un dos, sinó que són temes de mig recorregut. Necessitem, és imprescindible el compromís de les persones, nosaltres podem donar suport i podem ajudar, però les persones han d'ajudar-nos d'alguna manera que puguem fer aquest acompanyament. I bueno, una mica el que deia, que recursos socials ens activem, fem el treball aquest més col·laboratiu amb la resta de serveis, etc. Això és una pinzellada, val? Bueno, a partir d'aquí, doncs, si volen que aprenem alguna cosa més en concret, o hi ha algun dubte, o sou venien, però bueno, en tot cas, si interessa alguna cosa, doncs, jo obert a les consultes que puguin. Gràcies. Moltes gràcies a l'Anna Soler per la informació sobre els serveis socials. De totes maneres, la idea que nosaltres teníem quan vam fer la comissió de seguiment del Consell de Barri, que era que a part de la part oficial hi ha moltes altres entitats que estan treballant pel benestar de les famílies. No? I per tant, havíem demanat que com a mínim alguna d'elles ens vingués a explicar la seva funció. I en aquests moments aquí tenim dos representants, que és la Lluïsa Puig-Garceu, que és de la Solidaritat de Sant Medí, i la senyora Magdalena Blasco, que és la directora de Bismont. Jo els hi preveria a elles que ens fessin un petit esbós de la feina que fan, i després, si un cas, entrem en el torn de preguntes amb el tema social, tant l'oficialista com el que és de voluntariat. Sí. I vol intervindre primer la senyora Lluïsa? Lluïsa, vine aquí, aquí seu. Seu. Aviam, m'agradaria una mica, potser almenys el grup de solidaritat, transmetre una mica la preocupació que sentim nosaltres en aquests moments, malgrat tot el que pugui fer els serveis socials més organitzats. Nosaltres tenim una zona del nostre barri que va des del carrer Manzanares Noguera Pallaresa fins a la Gran Rabadal, des de Gran Via fins a Moianès. És una illa, potser no dic bé ara els carrers, i aquí i ho tenim des de Càritas i des de la parròquia. D'acord? En aquest servei nosaltres atenem en aquests moments 148 famílies, 149, que vol dir un muntant de 400 persones. Totes elles són gent que viu en una situació de precarietat bastant considerable, que el que més ens angoixa o ens amoïna, no angoixa no, ens amoïna o ens preocupa, és el fet del desequilibri mental i de l'empobriment constant i a més consolidat i crònic. Ens trobem en situacions que sabem, ja ara i contem, que difícilment les girarem. I no les girarem perquè som molta gent gran, molta gent que està en la situació d'atur que ja hem cobrat tot l'atur, gent que són famílies monoparentals, tant d'homes com de dones, és igual, i gent doncs, que viu situacions veritablement precàries. Molts d'ells viuen rellogats en unes habitacions, en un pis, que no sabem si estan qualificats amb aquest nombre que dèieu de ciutadans que tenim a casa nostra, perquè de veritat n'hi ha que jo diria que no estan ni empadronats.
perquè la gent que nosaltres tenim, evidentment, és gent que comptem que no poden accedir als serveis socials normalitzats. Això no vol dir que no vingui gent que pugui ser atesa, però n'hi ha molta que no pot, perquè no té papers, perquè acaba d'arribar, perquè no està empadronat, per mil coses. Per tant, aquesta és una situació que tenim al nostre barri i que es fa molt difícil de conduir i de poder trobar la situació. No. Solucions, oi? Perquè hauríem de canviar tot el nostre sistema de funcionament com a país. A veure, això fa que el nivell de malaltia mental estigui augmentant moltíssim. Hi ha gent que només, potser només ve a plorar, a parlar, a explicar no sé què, i ve a l'hora que sigui i ja li fa si tens hora o si no tens hora demanada. En el nostre servei, evidentment, hi ha professionals, hi ha la professional de Càritas, i tot el que es pot aconduir des de la xarxa de servei, tant amb els serveis socials com amb Can Pedró, com amb Amis Món, com amb la de Gaia, amb tota aquesta gent ja estem en contacte. Però la veritat és que hi ha moments que tot això ho sents com, bueno, com una mica insuficient. No, bé, tots els números que envies ja veieu que ens desborden, però és igual, els números són números, però cada dia hi ha la persona. Oi? I sabem molt bé que la caritat o la substitució no té res a veure, però sí que sabem que quan tenim un nen que no ha esmorzat suficientment o una persona adulta que no pot donar el que a ella li semblaria correcte pels seus fills, doncs està fet una cataplasma i per tant llavors ni busca treball ni pot buscar-lo i llavors per tant doncs, quan té 5 cèntims potser allò que tots critiquem se'n va a fer doncs, una cervelleta al barri de la cantonada. D'acord? Estem així, oi? Què fem? Doncs mira el que podem, oi? Tenim el servei social, l'assistent social que un cop a la setmana atén. Llavors hi ha una escola de pares portada per unes professionals de Càritas perquè moltes de les famílies que tenim, la dona troba feina netejant escales o alguna cosa, però el marit no. Llavors, qui s'ha de fer càrrec de les criatures és el pare, que no està acostumat a fer-ho, que se sent malament perquè la dona li està prenent el seu paper de mascle, i llavors, doncs, evidentment, això provoca tensions a dins de les famílies. D'acord? Llavors, hi ha una persona que intenta doncs, a conduir que els pares es trobin en grup, puguin parlar, puguin veure doncs, que això és el més normal del món, que ser pare és una feina importantíssima i que per tant, bueno, i després de tant en tant es troben com a parelles per parlar-ne. Tenim després el que en diem l'Espai Solidari de Sant Medí, que és un espai que té un racó, que és el racó d'amistat i treball, que intentem doncs, fer que la gent que es troba sense cap arrels o sense es puguin trobar, puguin parlar. Com que no hi ha treball, doncs fan treballs manuals que de tant en tant molts de vosaltres doncs, ens compreu qualsevol cosa. La matèria primera la posa la parròquia amb ajut de tothom i els treballs que s'elaboren, doncs les persones que han estat treballant, és el que cobren. D'acord? Després hi ha l'espai doncs, de xerrem junts, que és a l'ombra de la cal, perquè és important que la gent que estigui en aquest país doncs, se l'estimi, el conegui i pugui parlar la nostra llengua. Llavors aquest espai és un altre espai. D'aquí a l'espai d'informàtica, perquè doncs, també moltes de les persones grans de la nostra barriada es troben que no poden atendre suficientment bé, segons elles, els nets, perquè els nens els parlen d'unes coses que no coneixen i que no saben. I llavors, doncs, aquesta aula d'informàtica, club d'informàtica, RACU, del que vulgueu dir-ne, doncs més aviat està destinat, o hi venen moltes persones grans, també de joves, però molt, majoritàriament són gent gran, que tant per consell mèdic, per mantenir el cap en funcionament, com per relacionar-se amb una nova època, doncs també poden venir. Tenim després l'espai que en diem de cultura i lleure, que és un espai per conèixer la ciutat, per relacionar-nos amb el barri durant les festes majors, per poder anar amb altres persones de la comunitat i del barri d'excursió, i per tant doncs, això també ho intentem potenciar. Espereu-vos que no sé què més, deixeu-m'ho mirar, la xuleta. I
A ver, hi ha... Sí, a part, sí, també hi ha l'Hort Solidari, que tenim a Can Batlló, llavors, doncs, quan poden, quan podem, quan tenim prou temps i el cor i el cos ens ajuda, doncs, i anem i plantem, ens serveix per menjar i ens serveix també per vendre-ho si tenim escrés de producció, que no passa gaire, però bé, d'alguna manera. I després també el racó dels nens. El racó dels nens és un espai que acull la canalla mentre els pares estan o fent català o informàtica o el racó de convivència. I hi ha la zona de joc, un raconet de joc, i el racó de deures, de fer els deures. El racó de fer els deures el porta evidentment una mestra, igual que el xerrem, i bé, intentem que aculli la primera infància, és a dir, els nens que van des dels 5 anys, o més petits si és que estan per allà, fins a 9-10, perquè després ja hi ha el reforç de l'Ajuntament, que no me'n recordo com en dieu, i per tant doncs, ja no cal, no hem de duplicar feines. I no sé, hi ha gent per aquí del grup. Bé, hi ha el dels aliments, que és aquest... Va, sí, perdoneu. Hi ha el dels aliments. A veure, tothom qui ve a recollir aliments a Sant Medí, doncs ve derivat o de serveis socials de cotxeres o d'algun denomància que de vegades s'escapa cap aquí baix, o bé ens ve des de la Degaia, des del CAP, des del CAPI, des de Can Munts, o bé des de Càritas, d'acord? Em sembla que de totes aquestes 150 famílies que tenim al Banc d'Aliments, n'hi ha 3 que són directament anomenades per la parròquia perquè ja no tenen ni cap paper ni res i per tant, doncs, bé, de moment estan així i el moment que puguin seran, aniran doncs, cap a un servei una mica més regularitzat. I no sé si en deixo res més. No? Sí? Bona nit a tothom, jo em dic Magdalena i estic amb Abismot des de que ho vaig fundar. Aquest any celebrem el 20è aniversari de l'entitat. La nostra tasca no estem limitats al que és Sants Montjuïc, sinó que treballem per tot Barcelona. La nostra atenció és més especialitzada, no és tan àmplia com el que es fa des de suport, des del que us explicava la Lluïsa. Nosaltres ens dediquem a l'atenció de persones grans que pateixen solitud i a més doncs, estan amb una manca de recursos importants. La nostra entitat es diferencia d'altres que també fan aquest tipus d'atenció que a part de donar acompanyament i fer intentar que no pateixin aquesta solitud, se'ls ofereix una sèrie de serveis domiciliaris perquè puguin continuar visquent a casa. Clar, això una mica és fer la feina a l'administració, perquè oferim neteja, oferim podologia, suport psicològic, petits arranjaments, perquè no és un arranjament gran, sinó a vegades senzillament anar a canviar una bombeta, perquè la persona gran no pot doncs, enfilar-se per canviar el fluorescent i per canviar la bombeta, i si ve un professional ja sabem tots el que costarà només perquè et diguin bona tarda, que maca que està. Llavors, doncs, tenim un equip de voluntaris que fan aquesta tasca. A part de la neteja, el suport psicològic, podologia, petits arranjaments, hi ha fisioterapeuta i això és per les persones que tenem en els seus domicilis i que durant el 2015 van ser unes 470 persones que hem atès a tot Barcelona. Gràcies, a part dels professionals que fan la seva feina, també gràcies a més de 350 voluntaris que ens ajuden a poder-ho dur a terme. Nosaltres doncs, depenem de fundacions privades, de persones que es fan padrins amics de la fundació que ens ajuden amb les seves quotes, molt poca cosa de l'administració, poquíssima, ja que hi ha aquí l'administració, escolteu bé perquè doncs, a vegades tampoc no es té en compte doncs, que una mica
estem donant una ajuda econòmica a canvi de pràcticament res. Llavors, doncs, poder, bueno, tenim una entrevista per veure'ns amb la casa gran, esperem, el districte també ens agradarà venir. Ja l'he fet, ja ens hem entrevistat amb vostès. Bueno, amb el nou regidor no s'ha entrevistat amb mi. Sí, sí, sí. Bueno, vostè no, però amb l'altre publicitat i tot. Sí, home, bé, d'acord. M'agradarà saber qui va venir perquè no, normalment vaig jo i no era jo. Vostè és de barri, no? No, no, no. Jo sóc de tot. Jo sóc la directora de Bismón i treballem per tota la ciutat. I jo al districte us asseguro que no he vingut, eh? Us ho juro, eh? Aquests són uns altres. Ep. Som cosins germans. Ens estimem molt, però són uns altres. La pregunta és, ens ha demanat? No, home, no, home, no, home, no, poc ho he dit això, he dit que voldrem venir-vos a conèixer. Tenim una cita prevista amb la Laia Ortiz pel dia 2 de maig, perquè també fa la tira de temps que ho vam demanar. I llavors sí que he parlat amb en Sant Romà, que el conec molt, i em va dir, fes-ho, ja esteu en dies de que us vindrem a veure. Però no, jo no he vingut, o ha vingut algú, i s'ha fet passar per mi. No, no va competència tampoc. Però ens diferenciem en que nosaltres oferim serveis i ells no. I aleshores, quan tu mires el llistat dels diners que rebem uns i els que rebem els altres, no és equitatiu. Això hem de parlar amb l'Ajuntament. No és equitatiu, perquè, és clar, els voluntaris no cobren. Un voluntari dona el millor que té, que és el seu temps i la seva estimació per la tasca que està portant a terme. Però un professional, si canvies la banyera per un plat de dutxa, si envies el podòleg en el seu domicili, perquè això no t'ho paga l'administració, a no ser que siguis diabètic, i has d'anar a un ambulatori concret. Però nosaltres li enviem el podòleg a casa, perquè són pisos vells, la majoria no estan en condicions perquè la persona gran pugui i baixi. Però bé, tot això és una altra tasca. També fem bloc d'aliments que se'ls porta a domicili. Vull dir que hi ha tota una sèrie de serveis que altres entitats no fan i nosaltres cobrim la solitud més la nostra ideologia, que és que la persona gran pugui decidir si vol continuar visquent a casa o bé vol passar en un centre d'una residència. Però que si tu vols, i a mi m'agradarà, suposo, voldré quedar-me a casa meva el màxim de temps que pugui, encara que no estigui en suficients condicions. A part de serveis, les persones grans que tenem, que també, una altra cosa a dir, que ho duíem apuntat, és que en el lloc on més persones grans s'atenen és en el districte de Sants-Montjuïc. Això és lògic, perquè des de que es va fundar Bismón, doncs estem aquí en el barri. Jo tinc 68 anys i jo m'he criat a Sant Medí. Vull dir, des dels 3 anys que anava a la parròquia vella. Vull dir que tenim una vinculació i unes arrels. La persona que ho va fundar també era del barri. Vull dir que hi ha una vinculació amb Sants-Montjuïc que amb altres districtes, tot i que treballem per tot Barcelona, pel boca a boca, pel que siguis, és on hi ha el tant per cent més elevat d'atenció. Però últimament ens estem trobant que no ens deriveu gent. No, o sigui que dius, home, si estàs a Sants, com és que esteu derivant amb altres entitats que no estan en el barri quan nosaltres som els del barri? Estem en el secretariat des de que ens vam fundar. Hem treballat constantment que si amb tot el que cal. I llavors, a més, estem treballant amb ambulatoris, perquè hi ha persones que necessiten acompanyaments. No volen un voluntari, però sí que necessiten acompanyaments. Tot això són tasques que portem a terme des d'Bismón. Penseu que si algú entra a la web d'Bismón veurà que hi ha molt poc personal amb nòmina, que hi ha un nombre elevadíssim de voluntariat, des d'un voluntari que ens ajuda a portar la comptabilitat a un voluntari que ens ve de fer trucades de telèfon per demanar recursos,
i tot plegat, dues treballadores socials amb nòmina, tres administratives i un treballador social a mitja jornada i jo. Vull dir, no hi ha un nombre elevat per tota la tasca que es porta a terme, que si no fos pel voluntariat no podríem. Vull dir, això s'ha de tenir en compte. A part de totes aquestes activitats, les persones que tenem perquè no quedin aïllades i tancades a casa seva, organitzem activitats grupals. Al llarg de tot l'any se n'organitzen 5 o 6, que els vas a buscar a casa i els portes al lloc on es durà a terme. Per tant, anem treballant-ho tot, no us vull donar més pallissa perquè aquí us podria explicar les excel·lències d'Avismont, perquè m'ho crec, ho dic perquè m'ho crec. Treballem en xarxa, com ha dit la Lluïsa, amb altres entitats, amb els amics de la gent gran, estem en contacte i fem coses, amb Sant Medí, amb la parròquia de Sants, estem a la taula social del secretariat, vull dir que procurem vincular-nos amb tot el que és possible. Si algú vol saber més coses o es vol informar, després que ve. Després us donaré la targeta i que ve. Havíem dit que faríem un torn de preguntes, però ho farem al final, perquè així aprofitarem també perquè el senyor regidor ha de fer un informe de curter, breu, i llavors pues, ja ajuntarem totes les preguntes que hi puguin haver. D'acord? Gràcies. Sí, havíem dit d'acabar a les 9, però són les 8:46, per tant no acabarem a les 9. Seré molt breu, precisament per l'hora i perquè puguem també comentar tot el que se us ha dit. Res, un parell de pinzellades o de píldores informatives. Una és referent al PAT, que com es va anunciar a l'últim Consell de Barri, us en recordeu que es va dir que es faria una comissió de seguiment i els que hi heu participat, els veïns i veïnes que heu participat en aquesta comissió de seguiment, heu fixat una sèrie de prioritats, com per exemple el servei d'urgències nocturns i festius al CAP, equipaments com l'equipament esportiu Magòria, el tema de la plaça Súria, no? Solucionar el problema de la plaça, Còpolis, etc. Un cop finalitzada aquesta fase, hem fet tot un conjunt de debats temàtics per parlar de les diferents inquietuds, de les diferents necessitats del barri, i al mateix temps s'ha obert un procés participatiu digital que, com sabeu, no, es vehiculitza a través d'una pàgina d'internet que es diu Decidim Barcelona, on es pot debatre precisament pues, sobre aquestes propostes, es pot votar, es pot, si heu entrat ja heu vist que és força dinàmic. I actualment estem en els últims debats i a partir d'això elaborarem de fulla de ruta, no, el PAC, el Pla d'Actuació de Districte, en funció de tot això que s'està detectant en aquests espais. Sobre l'altra píldora informativa és el PGM de Can Batlló. Sabeu que va haver-hi un problema amb urbanisme, no? amb el que és ecologia i Can Batlló, amb una reunió que es va suspendre. Nosaltres hem intentat posar-nos pel mig per facilitar les coses entre Can Batlló i Ecologia Urbana i finalment doncs, han arribat a un primer acord que en breu us podrem mostrar i bueno, bàsicament informar això que s'ha desencallat, no? I aquest, el petit conflicte que va haver-hi que ha de permetre seguir amb les obres del parc i els equipaments. Després també l'altra nota informativa o pinzellada, va sortir en l'últim Consell de Barri que les millores que s'havien de fer a la plaça Súria i al passat Santa Lucía, no? I dir-vos que a l'abril ja estan agendades les trobades per parlar d'aquests, no? dos espais. Sobre l'escola Cal Mallol, que ja sabeu que hi ha una reserva de sòl prevista, no? Amb aquesta finalitat li toca fer el pas, no? Està sobre la teulada l'assumpte del Consorci d'Educació. Nosaltres ja estem
a sobre també, no? Estem intentant pressionar per trobar una fórmula que faciliti l'execució, no? El més ràpid possible, no? del trasllat, no? A Can Batlló. I dir-vos que això sí, que mentre això no succeeix, doncs ens hem reunit amb l'AMPA de l'escola i ens han proposat algunes millores d'accés i d'entorns que estem treballant per tal de dur a terme. I per últim, només dos punts més, un respecte a l'assumpte d'economia, de cooperativisme, com sabeu és una de les prioritats, no? d'aquest barri, no? que estem treballant en aquest camp intensament amb el comissionat d'economia solidària i en aquest context hem engegat amb Impuls COP una iniciativa de vermuts cooperatius que es fan cada cap de setmana des de finals d'abril fins a mitjans de juliol i també informar-vos que aquest cap de setmana es celebra per primer cop la primavera cooperativa, us animem a participar-hi. I bé, dir que en Còpoli seguim treballant per poder fer realitat, no? el projecte a Can Batlló. I per últim, només com a nota informativa, us vam parlar a l'última comissió de barri de l'urbanització de carrer Corral, no? de la fase segona. Com sabeu, les obres us vam dir que estava previst finalitzar-les al juny, concretament l'11 de juny. I dir-vos simplement que bueno, aquestes obres que es van autoritzar el 8 de gener, l'inici de la primera fase, entre els carrers Viladecans i Passatge Solsona, i a data d'avui ja s'han finalitzat les tasques de la nova xarxa d'aigua i de gas del tram i s'han iniciat les tasques d'execució dels murs de contenció de la vorera de mar, simplement com a títol informatiu. Hi haurien altres qüestions, però són menors i atesa l'hora, jo crec que ho podríem deixar aquí i així us donem protagonisme finalment a vosaltres a les 8:52 perquè pregunteu, intervingueu i digueu el que considereu. Bé, moltes gràcies, regidor. Aleshores iniciarem el torn de preguntes i preguntes de tot el que s'ha parlat aquí. Així que desitjaríem que ens diguéssiu quan feu la pregunta el nom de la persona perquè pugui constar en l'acte que es lliurarà doncs, amb el propi conseller de barri. Moltes gràcies. Rosa. Jo soc Rosa, Romareda. Volia fer com una pregunta a l'assistenta social de l'administració que em sembla 23 dies per donar hora trobo una barbaritat. És una barbaritat. O sigui, una persona que encara que hagin preferències i que es passi gent davant, jo trobo que és una edat, és un temps molt dilatat. Jo personalment veig molt fort. Farem un grupet i després el regidor o les persones a les que aneu a casa les preguntes les contestaran, sisplau. Yo quería hablar sobre la época. No me interesa. Nos hemos enterado de que el muro que separa la calle Corral del campo de fútbol, o sea, es un muro así, o un poquito más. Entonces, claro, los vecinos, vamos, no queremos eso ni por casualidad, porque iban a pasar al tarjete, o sea, se agrava el problema que tenemos. En vez de acabar con el problema, se agrava el problema que tenemos. ¿Me entendéis lo que os quiero decir del muro? Que es muy pequeño. Claro, lo van a dejar así. Y da al campo de fútbol que está abandonado, a un descampado que hay allí, o sea, toda la calle que ya queda sin nadie, los romanos al final, el civismo que también hay, tirar cosas. No lo vemos normal, nos ha pedido que se ponga una valla metálica, o sea, como había, que eso no incluye en las obras y no, ¿sabes? No, vamos, nos quita problemas. Yo creo que el ayuntamiento sabe los problemas que tiene de la vida y con eso se agranda el problema, no se arregla, se agranda el problema sobre eso. Entonces, tenemos que poner unas vallas metálicas, por favor. O sea, que quede separado. Bueno, si no, mañana hay reunión con los de las obras, a ver lo que dicen, no sabemos nada. Pero vamos a permitir que quede así, porque es que se agrava el problema de convivencia, pero vamos. Gracias. Ya en dos, ¿verdad? La señora Miriam.
Soc Maria Àngels Feliu i soc també de la solidaritat. Jo no pregunto res al regidor, sinó que vull fer uns aclariments del que diu la Lluïsa. Això se m'acut després de sentir la Madalena, que ha explicat molt la part econòmica i la gent que treballa i que cobren i els que no cobren. Aquí a Sant Marí la gent no cobra ningú, evidentment tots som voluntaris i els diners que es porta aquestes despeses venen donats per Càritas, per algun banc que fem projectes i ens dona alguns diners i sobretot per la comunitat de Sant Marí, que cada mes, cada primer diumenge de mes, es fa una capta per poder doncs, comprar els aliments que facin falta i altres qüestions de tot l'espai solidari. Més que res ho volia aclarir, perquè la Lluïsa no ha parlat d'economia i penso que també cal que la gent sàpiga d'on surten les coses, i sobretot doncs, que tots els que treballem allà, tots són voluntaris i gent que no estan aquí i que ens venen a fer un servei. Gràcies. Lluís? Gràcies. Primer, demanar un aclariment perquè heu dit que teniu qüestions residencials i d'habitatge. I si tenim una oficina d'habitatge que suposadament atén tots els temes relacionats amb habitatge, què és el que feu diferencial i o coordinat amb l'oficina d'habitatge? I després, en segon lloc, si també estem en punt de prets i preguntes genèric, voldria també és una qüestió que a l'anterior mandat es va aprovar l'ordenança de tinència d'animals. No va entrar en vigor amb una moratòria de 18 mesos amb l'objectiu de poder fer espais grans d'esbarjo dels gossos, almenys un per cada barri, i també confeccionar una relació d'espais d'ús compartit. Suposadament, aquest mes aquesta moratòria ha acabat, però fa 13 dies sortia a la premsa que es prolongaria el període de moratòria perquè evidentment no hi ha els espais concrets d'esbarjo ni s'ha fet la relació d'espais d'ús compartit. Bé, aquest diumenge una dotació al capvespre de la Guàrdia Urbana, una furgoneta amb quatre membres de la Guàrdia Urbana, el qual també em sembla excessiu per anar a explicar això, amb un d'aquests possibles espais d'ús compartit que es ve utilitzant fins ara, venia a dir que a partir d'avui multaria qualsevol gos que vagin suelto. Fins ara s'estava aplicant el que deia l'anterior ordenança, que amb la modificació de la responsabilitat del propietari i la dotació de l'animal s'ha passat a la major restricció i a la sanció, amb increments d'aquestes sancions. Jo voldria demanar aquesta informació que va sortir fa 13 dies, què té de cert, s'ampliarà aquest període de moratòria i si es multarà a partir d'avui el fet que en espais d'ús compartit, evidentment no caminant pel carrer, que tothom entenem, hi ha molts gossos que són tan tranquils i tan dòcils que abans m'he creuat amb un d'ells i no tenen cap problema. Però en tot cas, si es multarà o no es multarà, i en cas de multa què s'ha de fer perquè si més no sigui això. Estàs? Sí. Jesús Delgado? Que no. Havia de demanar pregunta. Sí, era. Bueno, yo me llamo Jesús Delgado y quiero plantear, yo planteé otra vez que a veces la problemática del ciclismo por las aceras. A ver si de una vez, por todo, ahí soy yo. Ayer estuve a punto que me atropellara. Y hay que acabar toda la situación esta ya de una vez. Desde que se termine. Y también quisiera que se me explique también la situación que se encuentra en los autobuses, el 91 y el 115, qué solución se le va a dar para que funcionen los sábados, bueno, festivos y domingos. A ver qué solución se le puede dar. Porque la verdad lo estamos reclamando ya los vecinos, ya y no se nos parece que nosotros a mi cacho. Yo no sé si habrá que montar una movida. ¿Verdad, María? Hola, soc Àngel Crespo. No, era una pregunta i una proposta. O sigui, no sé si teniu algun pla per treballar amb persona activa, perquè clar,
tots els temes d'aquests de pobresa, de situacions de precarietat, etc., estan bé tractar-los des del punt de vista de serveis socials, però també crec que seria molt important tractar-los des del punt de vista del treball, no? De buscar quines oportunitats de treball podem donar. Jo sé que a Barcelona Activa tenen, per exemple, plans d'ocupació, més de 1.000. Llavors, no sé si això seria un element també de descentralització, no? De descentralització als barris, perquè aquestes persones que puguin fer plans d'ocupació puguin fer activitats als barris de forma descentralitzada. Llavors, jo suposo que no només serveis socials, sinó també el districte, hauríeu de prendre cartes en l'assumpte, perquè jo crec que són uns recursos que existeixen o que poden existir i que el que es tracta és d'articular-los i no deixar-los passar, no? Gràcies. Anem a contestar aquest grup, eh? Comences tu, perquè tu tens aquí una mesura per imprimir més. Alguna més? Sí. Hola, dic Esther, d'Arismo Catalunya. Volíem preguntar sobre el projecte Radars. Som una zona de les poques de Barcelona que aquest projecte no ha arribat. És un projecte doncs, preventiu, de risc d'exclusió, i volíem saber si hi ha dades previstes o què està passant amb aquest projecte en aquesta zona. Hola, bona tarda. Dic Concepción i volia preguntar, a veure, al carrer Parcerisas, des de Quetzal fins a Gran Via, que sembla que ha quedat doble carril, si es farà doble direcció o quedarà amb una direcció com ha quedat ara. Això per una part. I per l'altra part, pregunto, què ha passat amb la zona dels gossos que tan maca va quedar i ara de cop veig que sembla com si s'haguessin barallat. Abans era tot molt, molt maco, estic parlant de Campalló. Era tot molt maco, es veia tota la gent parlant, seient, passant-s'ho bé, i els gossos també. I ara veig que allò està quasi buit i tota la gent està fora i els gossos també. És una cosa que no entenc. I una altra cosa que volia dir és que fa molt de temps veig uns joves que posen una, com es diu, una red i juguen a vòlei. Me sembla molt bé, molt maco. No sé si demanen permís, si no la demanen, però me sembla molt maco que un jovent o gent gran puguin jugar tan bé com ho fan ells, però veig que no és com si no se tingués en compte aquestes persones, perquè han fet futbol, han fet bàsquet, i sembla que els hi prenen aquest lloc que van tenir. No els coneixo de bé, no els coneixo de bé, però em sap greu per ells. Perquè també jugava amb dones, joves, de tot. No sé si sabeu de qui parlo. Era molt maco. Ara li contestaré. Hi havia alguna... Gràcies, perdoneu. Alguna paraula més? Va, joves. Hola, jo sóc el Sergi, la meva companya Llazar i la meva companya Iki. Venim a una representació del Casal Jove de Sants. I bueno, ara per explicar una mica al barri que hem començat a fer un casal jove perquè des de fa anys que no hi ha aquí i creiem que els joves necessiten un espai. Per exemple, amb això de com vaig jo fins al dia d'avui no tenim cap espai. Doncs, per exemple, per jugar a futbol en tot el barri. I això també provocava conflictes amb el barri. I bueno, doncs que hem començat farà un parell de mesos fent una assemblea. Una assemblea oberta que van acudir 60 joves i a la segona i la tercera assemblea han acudit unes 100 persones i l'altre dia vam fer una caminata per Sants per donar-nos a conèixer i parlar amb la consellera. I bueno, ara per informar-nos que estem aquí i per veure el que fa el barri també, per poder jugar. I bueno, també dic que en la caminata aquesta vam veure tot tipus de gent interessada i amb ganes d'ajudar, que venim amb força per estar aquí a la fer. Vale. Okay, keep people.
Espera, també és cert que moltes vegades no ens venen les persones, per això nosaltres insistim molt en que també a vegades les persones venen i tot que sigui després ho repensen i a vegades no ens avisen de la cancel·lació. Això, bueno, intentem buscar maneres per poder-ho solventar, però això ens passa. I sí que és veritat que a veure, hi ha demandes, nosaltres també pensem que hi ha demandes que, bueno, una demanda d'assessorament o d'informació sobre els recursos d'infància, potser sí que pot esperar 23 dies, una persona que té dificultats perquè no té per menjar o perquè, bueno, té una data de llançament del seu habitatge en breu, no pot esperar 23 dies, llavors per això busquem mecanismes per poder atendre abans. És de la manera que ens hem pogut organitzar, eh? Vull dir, sí que la persona que necessita que sigui atesa el mateix dia, perquè és una situació d'urgència, garantim l'atenció, i igualment, doncs, si són persones que, bueno, pensem que amb un termini d'una setmana és suficient, també ho podem fer. Moltes situacions que ens ve... Això es porta d'entrada, de tota manera. Hi ha moltes situacions, quan dic porta d'entrada vol dir la persona que rep una demanda directament al centre. Moltes vegades tot el que ens entra a través d'hospitals, a través dels ambulatoris, a través d'altres maneres o altres sistemes, les escoles, les entrades són directes a la unitat de tractament i per tant aquí els dies d'espera són uns altres, vull dir, el que es detecta la necessitat es pot entrar. Però sí que és veritat que ens agradaria poder tenir amb més claritat. Ens hem de buscar els mecanismes, entre tant, per poder-ho fer. Això per una banda. Una cosa que abans de sortir, no sé si era quan amb la companya de Sant Madí em sembla que sortia, ho dic per un aclariment, perquè és una de les coses que a vegades ens persegueix com a ombra. Nosaltres atenem a tothom, és a dir, les persones que no tenen situació regularitzada l'atenem igual. Nosaltres a Serveis Socials tenim mecanismes i podem atendre les persones igualment. Hi ha algunes de les ajudes amb les que nosaltres treballem que és independent de si una persona té una situació regularitzada o no. Sí que és cert que hi ha altres ajudes o hi ha altres prestacions socials que si les persones no tenen la situació regularitzada no poden accedir a un PIRMI, no poden accedir a una pensió, no poden accedir a segons quines ajudes. Nosaltres ajudes econòmiques les tramitem igualment a persones que tenen situació regularitzada o no, temes d'alimentació, serveis d'ajuda a domicili, els menjadors, vull dir que, bueno, tot el que és cobertura de necessitats bàsiques es fa tractament igual. Tenim els topalls que ens marca la llei amb el tema de treball, de mercat de treball o de determinat accés a prestacions econòmiques que no són les pròpies de l'Ajuntament, sinó les que són, doncs, bueno, les pensions, el PIRMI i tot això que deia. Vale? Però bueno, en tot cas, sí que a les persones les podem i les atenem, de fet, en els centres. Comentar l'habitatge, efectivament, nosaltres, o sigui, atenem persones i per tant les persones poden tenir necessitats diferents i unes de... i ara
encara més, vull dir, perquè amb els temps que corren, vull dir, això ho vivim moltíssim, són les persones que tenen problemes per mantenir l'habitatge, o que estan en una situació de pèrdua d'habitatge o dificultats per mantenir-lo, o ja directament en processos de desnonament, o persones senzillament que no tenen habitatge, que estan vivint en habitacions de lloguer, o que estan en fórmules d'habitatge compartit, etc. etc. Nosaltres el que tenim són persones, per tant sí que és veritat que a vegades ens arriben persones amb aquesta situació de necessitat. Efectivament, la competència d'habitatge la té l'oficina d'habitatge i treballem així d'enganxats. És a dir, colze a colze, vull dir, nosaltres entrin per les persones per l'oficina d'habitatge o entrin per la porta de serveis socials, el que acabem fent és treballar el cas conjuntament, o treballar sobre aquella situació conjuntament. Perquè des de serveis socials tenim possibilitat d'activar alguns recursos i fer tot aquest acompanyament, més el que dèiem, no? De l'acompanyament de la persona, ara ens comentava, no? una de les companyes, no? des de Sant David, del patiment de les persones que tenen una situació de necessitat. Efectivament, vull dir això, o ho acompanyes amb una persona, en aquest cas amb un professional, o si no, o la gent pot accedir a recursos, però el patiment, no? I el suport que necessita en tot el procés és el que garantim. Algunes ajudes que millor complementem a les oficines d'habitatge, en casos concrets, i tenim una intervenció molt coordinada també amb ells en tot el tema de processos de desnonament, de desallotjaments, de llançaments d'habitatges. Es treballa molt per intentar que la gent mantingui l'habitatge i no perdi l'habitatge. Perdre l'habitatge és caure, és baixar un grau molt important en el que és la cadena d'exclusió. És una persona que perd l'habitatge, quan perds l'habitatge pràcticament perds el món, no? Llavors és molt difícil, no? Si no tens els mínims garantits, poder ser fort per fer altres coses. No? Sí que és veritat que nosaltres fem aquest suport a l'oficina d'habitatge, però el que treballem és amb la persona d'una manera molt integral. La persona que arriba amb una situació de pèrdua d'habitatge arrossega altres dificultats, vull dir, perquè potser no hi ha ingressos econòmics suficients, o no hi ha accés al mercat de treball, o hi ha dificultats de salut en la família que potser ha impedit o ha provocat que no s'hagin pogut sostenir, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, el treball que fem és molt de suport, de veure què li passa a aquella família, quines necessitats de suport tenen, vale? I poder fer aquest treball conjunt. Però el que deia, molt colze a colze amb l'oficina d'habitatge, que és qui té la competència, que és qui té l'accés als recursos i moltes vegades a la majoria de prestacions. Vale? Les complementem. Una altra cosa que sortia, el tema de treball i la segona activa. Nosaltres treballem, moltes vegades dic que nosaltres treballem amb persones que tenen dificultats, però els recursos moltes vegades no són propis, és a dir, nosaltres com a centres de serveis socials no tenim, ojalà, però no ho tenim, un calaixet allà de dir ofertes laborals, efectivament, no tenim un calaixet amb habitatges, no? És a dir, si nosaltres acompanyem aquests processos i ajudem a les persones a enfortir-se i a poder-se a sortir davant en el seu procés de vida, però utilitzem els recursos que com a ajuntament, com a administració o des de les entitats poden haver-hi, no? Pues per ajudar les persones i entre tots, no? Es fan coses. Evidentment, amb la salut activa es treballa, és a dir, totes les persones, el programa de treball als barris que segur que coneixen bé, a l'Ajuntament des de serveis socials també el programa Laura, que és un programa que treballa amb entitats socials directament per poder facilitar, no? És un programa de l'Ajuntament, però que es treballa conjuntament amb el teixit associatiu per poder, no, ofertar, fer cerca d'ofertes laborals i després insertar les persones laboralment. Vull dir que això també és una cosa que s'està fent amb els plans d'ocupació. En aquest moment, per exemple, a l'Ajuntament directament, contractats des de serveis socials a través de plans d'ocupació, hi ha 200 persones fent tot el tema de pobresa energètica, després fent també tot un estudi en tema de rendes garantides. Vull dir que hi ha plans d'ocupació en aquest moment, jo crec que per tota la ciutat, vull dir, tenim moltíssims en funcionament, vull dir que s'aprofiten totes aquestes coses. Així tot el mercat de treball té en compte. Anem fent, però sí que és cert que es treballa d'aquesta manera. I el tema del projecte Rades, l'hem d'engegar, està clar. Nosaltres en aquest moment, el projecte Rades és un projecte d'actuació amb gent gran, a nivell de ciutat ja està desplegat, s'ha anat desplegant per tota la ciutat. Aquí a Sants tenim ja iniciat el que és la fase més del diagnòstic per acabar de decidir a quin barri es comença, perquè és un projecte en el que hi ha diverses fases. En el projecte, però una mica el que s'intenta és
identificar persones que poden tenir problemes de solitud i sobretot persones que, bueno, que poden tenir una necessitat, no? I que potser no són detectades d'una altra manera. Hi ha tot un tema d'acompanyament amb voluntaris, de detecció de casos per poder atendre, etc. etc. Llavors, és un projecte que es treballa directament amb entitats, amb voluntariat, i aquí comptarem amb l'Arismont per poder-ho fer de forma conjunta també i amb les entitats i els serveis que hi ha a la zona. Nosaltres justament estem en una fase de diagnòstic, vull dir que és molt inicial, però que acabarem de decidir, no?, també conjuntament amb el districte i amb la resta d'agents, en quin barri comencem. Hem vist els barris més envellits que tenim, són Sants de Dalt i Sants, per tant, hem de veure en quin dels dos tenim les millors condicions en aquest moment per començar. Començarem i a partir d'aquí és anar-lo estenent. Per tant, abans quan he vist la Magdalena, dic després, aprofitem també per fer contacte perquè és un tema que ens hem de posar. I jo també ja està. Molt breument, en tres coses que he apuntat. Sobre les obres del Corral, demà hi ha una comissió de seguiment, i ja farem arribar la queixa. De totes formes, està vostè invitada, si vol anar-hi, però... Ah, vale, perfecte. Llavors serà el lloc, diguem-ne, on poder-ho tractar, no? O sigui, no només aquesta qüestió, sinó totes les altres. Sobre el tema de la moratòria, efectivament, la moratòria està vigent fins al 2018, s'ha ampliat, perquè, com deia vostè, doncs es va fer la moratòria amb la idea de crear aquestes zones d'oci pels gossos, però no se n'ha fet cap. Llavors, quan hem arribat nosaltres, ens hem trobat que no hi havia les zones i, per tant, hem hagut d'ampliar aquesta moratòria per poder fer les zones, perquè, si no, doncs, no, la moratòria, diguem-ne, no hauria complert la seva finalitat. Això no vol dir, i per tranquil·litzar la resta de gent, que aquells gossos que són perillosos poden anar sueltos. O sigui, això només afecta els gossos que no formen part de les races perilloses. Aquests sí que poden anar, diguem-ne, no lligats, però sempre en el camp visual del seu propietari i gossos d'unes determinades característiques, que obeeixin les seves ordres, etc. I no tots els llocs, per exemple, les platges no poden deixar-se sense lligar. I per tant això, o sigui, que de moment, si hi ha alguna multa, doncs és una multa incorrecta, no? O sigui, i s'hauria de recórrer, perquè la moratòria està vigent. A mi em consta que abans també, quan hi havia hagut la moratòria, jo recordo haver sentit que hi havia hagut algun cas on de Guàrdia Urbana que havia de seguir multant. O sigui que això vol dir que és un problema, doncs, que hi ha agents que potser no en tenen coneixement o no sé què passa, però vull dir que en tot cas és una actuació deficient i que en tot cas dona dret a recórrer, evidentment, i l'Ajuntament, en el cas que sigui, doncs, li donarà raó, no?, a la persona que li hagi passat això. En relació al tema del bus, més enllà del que pugui dir la Maria, dir simplement que es crearà una taula de mobilitat aviat, i allà, bueno, un dels temes que també s'haurà de discutir és si es fa amb reglament o no, no? La Marina té l'experiència que ha sigut més un problema o el reglament que una solució, perquè es discuteix més sobre el reglament i el que es pot fer i el que no es pot fer, que el reglament ha de servir per agilitzar el funcionament, per poder articular millor les decisions. En aquest cas no ha sigut, però en tot cas vull dir que és un tema que s'haurà de plantejar, bueno, que es pot plantejar aquí, òbviament, però que vull dir que el seu espai idoni és el de la taula de mobilitat, que tothom que està registrat en el que és el Consell de Barri rebrà la notificació, si algú, vull dir que si algú dels que està aquí no està registrat, doncs que ens ho digui, si té interès en formar part d'aquesta taula de mobilitat. I totes les qüestions referents, perquè això ja va sortir en l'anterior Consell de Barri, alguna qüestió també dels horaris, no? de que sortís 5 minuts abans el tema d'aquest, no? del bus, no? El 115. Com? Sí, horaris. Els horaris escolars, no? Doncs tot el que són les rutes, els horaris, ja s'inclouran com a demandes, com a peticions en el pla de mobilitat del districte, no? O sigui que hi haurà un espai específic. Sobre el tema de Can Batlló, és una qüestió que té a veure molt amb Can Batlló. Aquí hi ha el Domingo i altres persones que potser podrien donar-los informació, no? El que
el que deia el veí sobre, no? Sobre els gossos, no sé, de demanar una sèrie de qüestions. No sé, Domingo, si vols dir alguna cosa. I després també hi havia el tema del Jesús, no? del ciclisme. Clar, això surt molts cops, no només en aquest Consell de Barri, sinó en els altres. I nosaltres no, vull dir que més enllà de quan tenim coneixement, que clar, és que això és com les infraccions en el cotxe, quan algú salta un semàfor, és que salten els semàfors. Clar, no podem posar un agent de Guàrdia Urbana a cada un dels semàfors. Quan un agent de Guàrdia Urbana ho veu, una infracció, multa, o hauria de multar, però no, malauradament tenim els agents que tenim i no podem posar-ne una a cada cantonada. És un problema reiteratiu, que ens no només en aquest districte, sinó en tots els districtes, perquè parlant amb els altres regidors sempre ens parlen dels problemes amb el tema dels ciclistes que tenen un comportament incívic. I també és veritat que hi ha alguns ciclistes que es queixen de que hi ha vianants que van per els carrils bici i que són diguem-ne col·lectius que es queixen mútuament cadascú per raons diverses i suposo que cadascú tindrà una part de raó, però bueno, vull dir que no sé, que més enllà de dir que nosaltres els hem dit als agents que estiguin diguem-ne pendent d'aquestes infraccions, i en tot cas una possible solució també és els carrils bici que en farem més, perquè és veritat que un dels problemes és que si la gent va per on no ha d'anar també és perquè no té carrils bici, llavors envaeix l'espai, que vull dir que no és una excusa, però com? Bueno, és excusa per ells, però no hauria de ser una barrera penable i que no pugui saber els terrassos, les bicicletes, ja diuen, és que clar, passa la gent per el deixos de la bicicleta, no, és perquè no podem passar per l'altre cos, perquè hem de passar per un moment, i passa això, Bueno, el Gran Via es baixarà precisament de... No, però és que amb una altra d'això que van fer, van dir que que farien com el paral·lel, que posarien les bicicletes pel centre, és el que tenien de fer, clar. I només em deixa una cosa, i agrair als joves del casal que hagin vingut i animar-los en la mesura de les seves possibilitats de seguir venint als consells de barri, perquè ens falten joves. Només un aclariment pel tema de mobilitat, el que comentava el Jaume, que la idea és, dintre de la taula de mobilitat, crear un grup de la Bordeta. Llavors, el que comentava ella, en principi s'enviarà un correu a tota la gent que s'ha inscrita, però si algú no està inscrit i li interessa treballar el tema, pensem que mobilitat són ciclistes, són direccions de carrers, són autobusos, són tots aquests temes. Llavors, es treballarà dintre d'aquest grup de la Bordeta per després portar-lo a la taula de mobilitat. Llavors, si algú no està inscrit i no es vol inscriure o no ho sap, que parli amb el Josep, que el tenim aquí de peu, i que li doni el seu nom i una forma de contacte. I en un principi la consellera de mobilitat ens ha comentat que a finals d'aquest mes, a principis del següent, doncs ja vol començar a convocar totes les taules. També us he de dir que aquest tema no podem baixar les bicicletes d'un dia per l'altre, ni que... Vull dir, no, serà un tema que l'hem anat fent progressivament, em sembla que aquí al barri hem fet un parell de carrers bici i la idea és baixar tot el carrer. La idea és fer-ho, però vull dir que no es pot fer d'un dia per l'altre, que ho tingueu en compte, vull dir, s'està treballant. Fa dos anys ja, Nosaltres estem començant a treballar amb això i ja n'hi ha dos, em sembla que el carrer Joan Güell... Sí, el carrer Joan Güell, comencem un carrer bici justament d'aquí un parell de setmanes, vull dir que... A poc a poc s'està treballant el tema, per tant, a poc a poc esperem que es vagin veient les millores. I a la Bordeta estan, d'anada i tornada, i en canvi, el que estan fent és passar pel mig de la Bordeta. Domingo, si vols respondre als temes de Can Batlló. Sí, jo contesto a la senyora, que he fet tres preguntes sobre el tema de Can Batlló. La primera, ara la Maria ho ha explicat, el tema de la doble direcció de Parcerisses està pendent també de la taula de mobilitat. De moment és una direcció única. Jo recordo que el projecte original parlava de fer doble direcció, però això s'ha deixat córrer. Llavors, si és un tema realment que algú té interès, doncs pot assistir a aquesta taula de mobilitat per plantejar el problema. En quant als dos temes que he parlat de dintre de Can Batlló, un era el tema del Pipicant, realment la percepció que pot tindre aquesta senyora que ha baixat el nivell de participació dels gossos, jo també li puc dir una cosa. Des que s'ha fet la
l'organització provisional s'han plantat gespa i Can Batlló ara llueix una mica, els usuaris dels gossos, els que no són cívics, realment cívics, deixen el gos a fer les seves necessitats a l'herba. Llavors els és més còmode que no entrar dins el Pipicant, que hi ha altres gossos que potser no li agrada. Això sí que és una cosa que tindrem, això ho hem parlat dintre de Can Batlló i és un problema greu. O sigui, el que hem fet és envellir Can Batlló i els usuaris dels gossos cívics l'estan espatllant. Això és una cosa que ens afecta molt i nosaltres estem molt preocupats i no sabem encara com es pot arreglar. Així que, a part també hi ha una altra cosa, ja fa un mes que tenim demanat amb el districte que ens porti un camion de sauló per posar el Pipicant perquè el que s'ha d'estar desgastat. Però això no té res a veure. Ara aprofito que el regidor per posar-li una mica de cuida perquè el de Can Batlló sempre té la cuida. I per últim el tema del voleibol, precisament és un tema que jo he treballat personalment, el tema de tots els espais de joc. Això té que comptar que precisament els que ens van donar la idea que nosaltres es podia aprofitar la part del parc antic amb fer per jocs va ser el del voleibol. Van demanar un espai, que l'espai el tenen. No sols això, que s'han estat d'acord amb ells a dibuixar-los ja la pista que està al costat de la pista de futbol, fer forats per posar les xarxes, ens han demanat on podien guardar les xarxes i m'han semblat que aquest cap de setmana hi van jugar. O sigui que realment... Cada tarda encara en diuen. O sigui que precisament el tema del voleibol està encara potenciat pel resta de jocs. Estic preguntant que el barri, a part de l'espai industrial, no hi havia cap espai públic, hi havia quatre cistelles de bàsquet, dos porteries de futbol, un espai per voleibol. Tot això s'ha guanyat a base de treball voluntari, perquè això tot ho hem fet entre nosaltres. Ens ha costat el que costava la pintura, em sembla que eren 50 euros, i el que ens ha donat l'Ajuntament que ens ha facilitat el mobiliari. Però per donar més, com sempre, Can Batlló ha sigut un treball voluntari per donar-ho al barri. Perdona, hi ha més paraules, eh? La Lluïsa me l'havia demanat. Jo només volia tirar una llança a favor dels nens. A veure, estic molt d'acord amb l'espai dels gossos, però demano a l'Ajuntament i exigeixo espais pels nens, perquè no hi ha ni un parc ni un jardí que no estigui a la zona de joc dels nens ballada, que no es poden bellugar, surten de les escoles i allà com si fossin, no sé, és immoral. Per tant, reclamo espai de joc dels nens. Sí, però el seu nom, sisplau, senyora. Jo la tercera vegada que comença un tema, sembla que no volen donar discussió. Tenim una acampada de romanesos constant des de fa anys. Ho he comentat per activa, per passiva, no va donar solucions. Sisplau, vull que baixin i que ho vegin in situ els forats que han fet a les tarimes, com a cendrers, com ho estan destrossant. I una altra cosa, en aquest temps que estan, hi ha una dona embarassada de 7 mesos que dorm al costat de 8 o 9 homes. És una vergonya per Barcelona que una dona embarassada estigui a dormir allà. Vull saber que els serveis socials estan per ella i vull saber què serà d'aquest nen. Em dóna vergonya. Com que veia que passi això? Una altra cosa. El carrer Mossèn de Mandioller és una zona de gent molt gran. Desgraciadament, ma mare està molt delicada. Tinc que trucar moltes vegades a les ambulàncies i no hi ha una plaça on pugui aparcar l'ambulància que ve per portar-se a l'exili. Sisplau, una plaça que sigui només per o baixar o pujar avis, vull dir que sigui convertible, tant per una ambulància, en un cas necessitat, no vull que la meva mare passeixi pel carrer amb una camilla 200 metres pel mig del carrer, perquè l'ambulància té que aparcar a 300 metres. Sisplau, una placa fàcil, com si fos un minusvàlid. Sisplau, per ambulàncies d'urgències, o per deixar un avi que té que deixar-lo al costat de casa seva. Tan fàcil com això. Gràcies. Jordi?
Esteve i jo. Som en Jordi Soler. Aleshores, el que jo volia fer és una proposta. Sí, hola. Soc en Jordi Sunyer. Aleshores, doncs, el que jo voldria fer és una proposta respecte al tema de les bicicletes. Suposo que probablement sigui per molta gent impopular. Però els que ja tenim una edat, a la ciutat de Barcelona, fa molts anys, quan hi havia bicicletes, potser no tantes com ara, doncs portaven una placa. Aleshores, doncs, més que res és perquè si totes les bicicletes tinguessin un distintiu, el qual sabríem, us podria saber, doncs, qui ha fet mal ús de l'espai públic amb la bicicleta. Seria una manera. Jo no dic que fos recaptatori, però que com a mínim hi hauria una identificació. I després també que es tingués la persona que tingués aquella bicicleta o la bicicleta que tingués una assegurança de responsabilitat civil. Per què? Perquè això probablement algunes persones ho tinguin, que tenen bicicleta, però jo crec que la majoria no. I això seria una manera, jo sé que això és o pot ser impopular per segons qui, però que, bueno, no deixa de ser un vehicle, i és un vehicle que no contamina, que és molt versàtil, però jo crec que per aquí algunes persones doncs es podrien tornar cíviques. Ja està, no? Però els serveis socials són més grans que el que és el centre de serveis socials, així que hi ha serveis que tenim especialitzats com a serveis socials per treballar amb aquesta població. De fet, aquest grup està identificat des de l'equip de CIDIS, però també s'està treballant des de l'equip de districte, l'equip de detecció de persones sense sostre de serveis socials també. El que tenim és una dificultat important per treballar amb aquesta població perquè moltes vegades no es vinculen els serveis, és a dir, que no... O sigui, bueno, tenen un modus vivendi determinat i llavors el que és difícil, no, és que se'ns puguin vincular. Tot i així, bueno, les persones es coneixen, s'atenen, s'intenta pues, això, no, poder-los pues, vincular pues, a processos d'inserció, però moltes vegades les persones són lliures amb això i les persones romaneses difícilment se'ns vinculen. Quan hi ha un tema de salut, també un tema d'embaràs, per exemple, evidentment és un tema preocupant. Les dones, de moment, poden decidir, vull dir, per tant, aquesta persona segur que s'hi han donat els mitjans i les oportunitats per fer, deu haver una resistència pel que sigui. Sí que quan hi ha menors tenim alguna més de capacitat per intervenir, va? Perquè les garanties dels menors s'han de procurar, per tant, hi ha com a serveis socials sí que pot haver-hi un paper més actiu. Però és veritat que al final es treballa molt amb la voluntat de les persones i a vegades costa vincular-los. Tot i això, bueno, segueix treballant, s'està pendent, s'està sobre, però bueno, no és un tema fàcil. No és un tema fàcil. No per això el deixem de treballar, perquè no és un tema fàcil. Eh? Sí.
que són coses que van fer amb l'ambulància. El tema del... jo et responc dos i tu les altres. El tema de la identificació de les bicicletes, a mi em sembla una bona idea, però evidentment això és un tema de ciutat que no depèn del districte i el que podem fer és traslladar-ho. No sé si ho estan estudiant o no, el tema de la identificació i l'assegurança de la responsabilitat civil, no, no, la veritat és que no ho sé. És mobilitat, però en tot cas ja preguntarem, em sembla que té força sentit. El tema de l'ascensor sí que és cert que ja ha sortit en altres ocasions que és bastant complicat perquè és una inversió important, però que en tot cas és un tema de la Generalitat. Aquí nosaltres ja un cop que va sortir els hi vam donar trasllat, però no podem fer-hi res més. O sigui, si no volen posar-hi ascensor, nosaltres no podem fer res més. I el tema de la zona nens no m'ha quedat clar, o sigui, més enllà de la reivindicació genèrica, que és molt comprensible, no sé si s'està pensant en un lloc en concret, però que sí que és veritat que és un dels problemes que xoquen el tema dels gossos i dels nens. Això sí que ho veiem en moltes ocasions i en molts districtes. Hi ha com no, els que volen els espais pels nens, els espais pels gossos i espais que no siguin comuns, òbviament, no? I hi ha com... Bueno, sí, és veritat que hi ha un dèficit tant d'uns com dels altres. I no sé ara mateix... No sé si té una reivindicació més concreta, però em sembla que és una reivindicació genèrica que la podem compartir. I després, no sé si... no sé què més... Jo... Demaneu un llibre. L'aparcament. No, no, és bastit dient, que són espais... Que no poden estar... No es poden estar... La zona més bonica d'altres que hi ha. Només hi puguin anar els gossos és una vergonya. I per tant no em diguis que és una reivindicació genèrica. És una demanda i una exigència claríssima al nostre Ajuntament. Sí, però jo li pregunto... No, però la reivindicació... Vostè està fent reivindicacions, però no he entès si estava reivindicant un espai concret... Tots! Tots! A veure, tot cap per allò que hi hagi la zona que es faci pels nens estigui prohibida pels gossos. Tota la zona que es faci pels nens i que sigui 7 vegades més gran, perquè hi ha més nens que gossos, encara, de moment. Això haurem de parlar amb Cantalló. Per exemple, a la falla, la zona que està a dalt, no deixeu entrar gossos? O sigui, els netegen els pans i tot... Home, no. I perdó, però els estimo moltíssim. Entenc que més enllà d'aquestes dues grans zones, vull dir, des del districte sí que estem treballant en buscar espais, o sigui, espais buits per traslladar, encara que siguin petits espais per nens, petits espais per gossos, petits espais per gent que juga a pilota, petits espais per una mica per tothom i per les diferents realitats. Tot i així ho anotem com a demanda. De la mateixa manera que el tema de l'ambulància de Amadeu Ullent, jo l'únic que puc fer ara mateix és anotar-m'ho, perquè realment ara mateix no sé del punt mateix que estem parlant en concret, i en tot cas just a la meitat del carrer, just a la meitat, clar, però és que te poden posar davant de casa seva. Hi ha una doble plaça que sempre està buida, per cert, que és la que era de l'antic ambulatori, que posa reservats serveis sanitaris, i allà una doble plaça. Clar, potser algú hauria estès a la banda dels habitatges, en comptes de la banda de la Pere de Camalló, però compta perquè allà hi és la plaça, i el que no faran és posar-li davant. Si està la meitat del carrer, clar, vostè potser ho té més junt, jo vinc més a dalt, perquè vinc a Madrid, clar, però... Perdona, els carrers ens fan remodelar. No hi ha ni un carrer que es pugui parar amb ambulància, no. Ni un. És que justament on està dient, sí que hi ha una porta amb ambulància. Al carrer Ocinelles, que hi ha tres parades dels autobusos, no van fer una entrada pels autobusos. I quan puges que van els autobusos al davant és un merder. I quan hi ha una ambulància, com que tampoc poden pujar dalt de la Bruguera, però si no els carrers que hi ha els pals, t'ho dic per experiència, al meu carrer, doncs l'ambulància ha de quedar clavada allà i un dia... Bueno, no ho explico perquè és massa llarg. Vam tenir un problema molt seriós amb una ambulància. I per tant, no és perquè el tinguis a la porta de casa a vegades, no? És que no saben on posar-se. És que ho dic perquè no es tracta, sinó en tot cas, de moure la que hi ha i passar-la a la banda. O sigui, ja n'hi ha un doble plaça per moure-la i potser apropar-la més a les vivendes, a la vorera de les vivendes. Però que ja hi és, ho tinguin en compte.
Doncs prenem nota d'aquesta possibilitat i en tot cas doncs ho estudiarem. I si això és tot, jo només em volia despedir de vosaltres, agrair-vos a tots, sobretot els que heu aguantat fins al final, i recordar-vos que, fer un petit incís, recordar-vos que entre Consell de Barri i Consell de Barri nosaltres tenim una comissió de seguiment que és la que treballa i que és la que treballa aquests petits punts i una mica la que fa el seguiment, per això es diu comissió de seguiment, de tots els punts que surten a l'assemblea i al Consell de Barri i els va treballant. És un espai de debat, de treball i per tant que esteu convidats tots a assistir-hi. Per tant, si a algú li interessa no només venir aquí sinó poder treballar una mica més en profunditat, també comentar-vos que amb el Josep també se li poden donar les dades i en el proper us convoquem i d'aquesta manera també esteu més propers al barri i podeu fer més incís. I això és tot. Moltes gràcies per venir i fins la propera.